La recent creació d'Accede, la ONG gabanenca que tot just farà 4 mesos des de l'inici de la seva activitat, avança a pas de gegant amb el seu primer projecte que serà una realitat aquest mateix estiu. Prova d'això és la recent reunió amb el seu veterà soci ja establert des de fa 10 anys al país, IPI Cooperació. Conjuntament amb aquesta altra organització de renom i un grup d'enginyers de bons i camins a la UPC van estar debatent la viabilitat del projecte arquitectònic. Fonamentalment el que hem parlat és amb el nostre soci a Etiòpia, que és IPI, que és una associació amb una experiència molt gran al país, doncs comenta una miqueta més com té de ser el viatge. A més, ens hem posat en contacte amb un grup de treball de la Universitat Politècnica de Catalunya que farà un estudi de tot el que és el tema hídric i hidràulic del projecte i de l'escola i de futurs projectes dintre de la mateixa escola, amb la qual cosa està molt bé perquè aconseguim crear una xarxa d'organitzacions amb un objectiu comú i junt, que és el que al final la població de Voldia i en concret els nens de l'escola d'Angur puguin tindre millors infraestructures per poder viure millor i tindre més opcions d'escollir. El projecte consisteix en la construcció d'una pista poliesportiva, uns serveis i l'adaptació i millora de tota la xarxa hídrica de l'escola. Tot això en diverses etapes d'aplicació i amb un objectiu de millora de les condicions de vida dels infants de la regió de Voldia. La relació que tenim IPI Cooperació i Accede bàsicament és l'intentar ajudar a un país que es diu Etiòpia a millorar les seves infraestructures, en aquest cas a través de l'esport, i concretament en una escola situada al nord d'Etiòpia que es diu Voldia, l'escola es diu Adengur, per intentar que a través de l'esport els nanos tinguin una millor formació, un millor futur i fer-los una pista poliesportiva. Nosaltres fa 10 anys que estem treballant allà com a ONG, bàsicament fent projectes de cooperació en escoles, i en aquest moment estem molt centrats a 3 escoles, millorant sobretot les seves infraestructures, perquè pensem que la formació realment és el futur del país i apostem per això, bàsicament. A la trobada es van presentar els 2 projectes arquitectònics actuals, un d'ells dissenyat per una arquitecta d'Accede i l'altre per un arquitecte etíop que es troba a la zona. Bueno, hemos planificado un proyecto y el arquitecto cambiaba en su manera, pues, y muchas cosas se parece si él no entendí bien. Y ahora yo voy a colectar toda la información que yo tenía para hacer este proyecto, porque muchas cosas son diferentes que se hicieron en Etiopía antes, para tener una buena base para hablar con él, para cambiar los planos más en nuestra manera, que está más ecológico y más, yo pienso si planificamos más básico y él ahora cambia en materiales que tenemos que conseguir y esperamos lo mejor. Finalment, i com a conclusió, vam poder percebre molta il·lusió per emprendre aquest projecte per part de tots els assistents. Per seguir tots els avanços o per col·laborar amb Accede, tenen més informació al portal web www.accede.cat. B5 informarà de tots els progressos que vagi fent l'associació des del compromís de cooperació de la cadena, de col·laborar en la difusió del projecte i de totes les seves facetes.